una passió atrapada entre el jazz y la adicció. Solo hay una cosa que pueda sustituir la droga. Más droga. Aquest dilluns, Frank Sinatra, Kim Novak y Eleanor Parker a El hombre del brazo de oro. El que me enseñó a tocar me dijo que tenía talento, que no puedo fallar, que tengo el brazo de oro. Clàssics, dilluns a la nit, a BTV. No estem sols a l'univers. Roy, ¿qué aspecto tenía? Era como un cono de helado. ¿De qué? De naranja. Aquest dissabte, Richard Dreyfuss, Terry Garr i François Truffaut a Encuentros en la tercera fase. Monsieur Neri, ¿qué quiere usted? Asegurarme de que esto está pasando. Última sessió, dissabte a la nit, a BTV. Heidi, una història amb el famós personatge creat per Johannes Spiri. Com és a dir que un xiulet puc sentir-lo jo des de tan lluny perquè els núvols dalt del cel són plonjos com el futur fluix. A dir per què passa tot això, a dir per què vull saber-ho tot, vull conèixer els secrets que hi ha amagats al bosc. Cap a la muntanya.